Com tancar la immensa ferida que la mateixa justícia s'ha fet a si mateixa amb aquest escandalós procés penal? El Tribunal Suprem ha conclòs el judici contra el fiscal general sense trobar les proves que buscava. Més aviat al contrari. Els testimonis de diversos periodistes acrediten que aquell secret que l'acusen d'haver revelat circulava per 5 redaccions de Madrid molt abans que el conegués Álvaro García Ortiz. Ni tan sols és una novetat. Tot això ja havia quedat clar durant la instrucció. I si avui som aquí, amb aquest paperot, és per la qüestionable decisió dels 3 jutges que, amb sospites fables, van decidir asseure al banc dels acusats el fiscal general, Ángel Hurtado, Julián Sánchez Malgà i Eduardo de Porres. Són 3 jutges amb vincles molt cridaners amb la dreta. Un va voler absoldre el PP en el cas Gürtel. Un altre va ser nomenat fiscal general pel PP. I el tercer, també conservador, té mitja família militant al Partit Popular. Tot d'allò més normal. Ángel Hurtado, l'instructor. L'únic jutge del Tribunal de la Gürtel que es va oposar que el PP fos condemnat a títol lucratiu. L'únic que es va oposar que Mascolí Rajoy fos citat com a testimoni per declarar. Va ser també qui es va encarregar d'evitar les preguntes més incòmodes per al president del PP. Qui més tard va decidir que la dona de Luis Barsanas, després de la seva primera condemna a l'Audiència Nacional, no hagués d'entrar a presó. 2 anys després del seu paper estel·lar a la Gürtel, el CGPJ de majoria conservadora i amb el mandat caducat el va nomenar per al Tribunal Suprem. Julián Sánchez Malgà, un dels 3 jutges de la Sala d'Apel·lacions del Suprem que va avalar el processament d'Álvaro García Ortiz. També és conservador. Va arribar al Suprem al gener del 2000, escollit per un altre CGPJ amb majoria de dretes. Tenia només 44 anys i venia de presidir l'Audiència Provincial d'Àvila Ángel Acebes, abans alcalde d'aquesta ciutat, en va ser el principal valedor. Va ser el ponent de la doctrina Parot, que va ser anul·lada el 2013 pel Tribunal Europeu de Drets Humans. Malgrat aquest revés, el 2017 va ser nomenat fiscal general de l'Estat per Mariano Rajoy. Eduardo de Porres és el tercer dels jutges del Suprem que han assegut al banc dels acusats al fiscal general. Va confirmar el processament des de la Sala d'Apel·lacions. També és conservador de l'APM. Va ser nomenat per al Suprem el 2018 pel CGPJ nascut de la majoria absoluta de Rajoy. Va ser el ponent de la sentència del ZRO, anul·lada parcialment pel Tribunal Constitucional. Primer la seva dona i el seu fill militen al Partit Popular. El 2022, quan es va saber de la militància al PP de la família d'aquest jutge, de Porres va anunciar que la seva dona es donaria de baixa. Però després d'aquest anunci, ella ha continuat fent campanya pel PP. Apareix en diverses fotos oficials al costat dels líders del partit a Madrid, Alfonso Serrano i Isabel Díaz Ayuso. La mateixa Ayuso, la parella de la qual acusa el fiscal general. A més de Javier Sánchez Malgà i Eduardo de Porres, en aquella sala d'apel·lacions que va confirmar l'obertura del judici oral contra el fiscal general hi havia un altre jutge més, Andrés Palomo. També és conservador, com la majoria dels jutges del Suprem. Però Palomo sí que va dir, ben alt i ben clar, allò que molts pensem sobre aquest procés penal. Un vot particular sòlid on aquest magistrat argumentava que no hi havia proves suficients per encausar el fiscal general. Palomo va desmuntar un per un els suposats indicis de l'instructor. Va recordar que el correu filtrat feia dies que circulava per diverses redaccions, que l'esborrat del mòbil no constitueix cap prova i que el seu telèfon contenia comunicacions institucionals molt sensibles. Fins i tot sense contenir cap prova en contra seva, si no l'hagués esborrat, hauria estat pràcticament inviable superar indemne l'escrutini públic dels seus missatges, va argumentar aquest jutge.
A parer de Palomo, no es pot demanar a un acusat que acrediti la seva innocència. El dret penal d'autor no té suport constitucional. No hi havia indicis suficients per portar a judici el fiscal general. No hi havia proves aleshores. Continua sense haver-n'hi avui. I també és molt preocupant la manera d'investigar de la UCO, la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil. La manera de manipular uns missatges de WhatsApp, la forma de retallar una conversa perquè digués el que no deia. Per menys que això, ha hagut de dimitir el director de la BBC. Als ulls del cap de la Unitat de Delictes Econòmics de la UCO, el tinent coronel Antonio Balas, el fiscal general és culpable perquè va tenir domini del fet a tots els nivells. El seu argument és peculiar, com que la fiscalia és jeràrquica i tots els documents filtrats eren allà, el responsable només pot ser el cap, el fiscal general. Seguint aquesta mateixa lògica, com que la Guàrdia Civil també és jeràrquica, Antonio Balas seria el responsable directe de tots els informes de la UCO que s'han filtrat i ha fet la seva unitat. Entre d'altres, quina ironia la pròpia investigació contra el fiscal general. El tinent coronel Balas tampoc no va voler investigar cap altre sospitós que no fos el fiscal general. Tot i que aquell famós correu va estar a l'abast de diversos centenars de persones, van descartar qualsevol altra possibilitat. Això hauria estat una investigació prospectiva, va defensar Balas davant el tribunal, cosa que va generar rialles en part del públic present a la sala. I és que és just el contrari. S'investigava un presumpte delicte, la filtració del correu. Però la Guàrdia Civil i el jutge instructor van descartar qualsevol altra hipòtesi que no passés pel fiscal general. Primera ara? Què farà el Tribunal Suprem? Encara és una incògnita i el fet que, malgrat la manca de proves, tots dubtem de quina pot ser la sentència diu molt i res de bo sobre la confiança en la justícia i la seva falta de previsibilitat. Segons diverses fonts, el tribunal planeja tancar-se tan aviat com sigui possible per deliberar. Volen que la sentència arribi aviat. Dubto moltíssim que sigui per unanimitat. Entre els 7 jutges que sentenciaran el fiscal general, la dreta torna a tenir una majoria aclaparadora. Dels 7, només 2 són progressistes. És sempre així al Suprem, un tribunal esbiaixat cap a la dreta. A la cúpula de la justícia espanyola només s'hi ascendeix amb el nomenament del CGPJ i l'estratègia de dècades del PP bloquejar la renovació d'aquest Consell cada vegada que perden les eleccions ha estat molt eficaç. És cridaner que les acusacions hagin recuperat un assumpte que es veia com superat, el de la nota de premsa que va publicar la Fiscalia el 14 de març sobre aquest afer. El fiscal general sempre se n'ha fet responsable des del primer moment. Va ser la via que va utilitzar el TSJ de Madrid per demanar al Suprem la seva imputació. Però quan el Suprem va obrir la investigació, va deixar de banda aquest tema en considerar que el contingut d'aquella nota ja no era cap secret. Quan es va difondre, tota la informació ja era publicada en diversos mitjans. Tampoc el jutge Hurtado, durant la seva instrucció, no va mostrar gaire interès a aprofundir en aquesta qüestió. Que les acusacions hagin tornat a insistir en aquella nota de premsa durant el tram final del judici demostra la seva frustració. No han trobat res millor a què aferrar-se. I seria escandalós que, després de dir que allà no hi havia cap secret, el Tribunal Suprem utilitzés ara aquella nota de premsa per condemnar el fiscal general. Perquè són exactament els mateixos jutges, els 5 magistrats que van signar l'admissió a tràmit, on es restava importància a aquella nota de premsa, avui formen part del tribunal que jutja el fiscal general. Sigui quina sigui la sentència, hi ha una cosa segura. Arribarà abans que el mateix judici contra Alberto González Amador. Aquella víctima de tots els poders de l'Estat que va cobrar 2 milions d'euros en comissions per material sanitari en el pitjor de la pandèmia,
que presumptament va pagar una mossegada de $500.000 al seu company de Quirón, que va defraudar 350.951 euros a Hisenda i que després va invertir bona part d'aquests diners en 2 cases de luxe. Una en propietat. Una altra en un curiós règim de lloguer amb opció de compra, on el propietari és el seu propi advocat. 2 habitatges on avui gaudeix de la vida al costat de la presidenta de la Comunitat de Madrid, mentre el fiscal general es juga d'anar a la presó per un secret que mai no ho va ser.